Però és que no sé... és una persona. La coneixereu, no? Sí. Ah. Hola, bon dia. Hola. A veure, Ainhoa, fica't una miqueta més cap a l'esquerra, que té dos teclats. Què trobeu que li agrada fer al seu temps lliure? Llegir llibres. Llegir llibres? Com creieu que és? Amable, simpàtica, divertida, ho dies? Trobeu que t'estudies? Sí, podríeu dir quién? Creieu que té una malaltia mental? No, no ho sé. No tinc malaltia mental, però sí